Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a nou vídeo al canal de Sortiu i Disfruteu, vídeo que ens fa moltíssima il·lusió de fer perquè fa uns instants s'acaba d'acabar a París la gala de la Pilota d'Or i Leo Messi i Aitana Bonmatí n'han sortit vencedor i vencedora respectivament. Anem a pams, comencem amb l'argentí que seguit per Erling Haaland, Kylian Mbappé, Kevin De Bruyne i Rodri ha estat premiat amb la Pilota d'Or per 8a vegada. Sí, 8 vegades Leo Messi, un reconeixement que no serveix per ensorrar cap polèmica, que no serveix per acabar amb cap debat, perquè el debat mai ha existit. Leo Messi porta anys i panys demostrant que no sols és el millor jugador del món, sinó el de la història. I l'únic que fa aquest trofeu, al igual que ho va fer el Mundial i al igual que ho van fer totes les altres pilotes d'or, és ratificar que Leo Messi és el millor futbolista que ha existit mai. Un Leo Messi humil, un Leo Messi al que les victòries l'han fet més humà. I mira que és difícil al final humanitzar una persona que fa coses tan sobrenaturals com les que fa Leo Messi amb la pilota, però un dels únics futbolistes al que els èxits l'han anat apropant a la raça humana. Realment és increïble el que ha fet Leo Messi, que segueix repartint il·lusió, segueix repartint alegria entre els aficionats del futbol, i és que Leo Messi, com avui l'han descrit, és infinit i així perdurarà el seu llegat en la història del futbol, en la història de l'esport. Un futbolista irrepetible, un jugador irrepetible. Leo Messi, infinit, guanya la seva 8a Pilota d'Or. Leo Messi és el millor futbolista de la història, el millor futbolista que ha existit i molt possiblement existirà en aquest esport. Leo Messi és infinit. I de Leo Messi a Aitana Bonmatí, perquè seguida en el pòdium de Sam Kerr i de la barcelonista Salma Paralluelo, la futbolista de Sant Pere de Ribes, s'ha fet amb la seva primera Pilota d'Or. Per tercer any consecutiu, s'ha de dir, una catalana és campiona de la Pilota d'Or. És nombrada com la millor futbolista del món. I crec que el triomf d'Aitana Bonmatí va molt més enllà de les victòries, sinó que s'apropa molt a la persona, a la futbolista. De veritat, és excepcional. Excepcional. Si penseu que el futbol femení no és futbol, és inferior al masculí, de veritat, mireu-vos un partit del Barça femení, un partit de la selecció espanyola femenina i deleiteu-vos amb el joc d'Aitana Bonmatí. És una futbolista excel·lent, és una futbolista sublim, és una persona meravellosa, és una catalana orgullosa. Per primera vegada a la història de la Pilota d'Or, tot un discurs en català, per reivindicar la nostra llengua, més que mai, potent, per reivindicar qui som i d'on venim i què és el que ens representa, el català. Aitana Bonmatí, un exemple dins i fora del camp, una jugadora sublim, una persona magnífica, meravellosa, humil, de poble. Aquesta Pilota d'Or, tant la masculina com la femenina, honra als futbolistes però també a les persones, perquè amb humilitat i amb treball es pot arribar a qualsevol lloc. Una futbolista que ha hagut de trencar barreres, que ha hagut de trencar amb estereotips, que ha hagut d'aguantar insults i burles constants. Aitana Bonmatí calla boques i és, per primer cop, campiona de la Pilota d'Or, tercer any consecutiu que ho és una futbolista catalana. I és que aquesta gala de la Pilota d'Or no ha premiat tan sols als jugadors i jugadores, sinó que ha premiat a les persones. Aitana Bonmatí i Leo Messi són campió i campiona respectivament de la Pilota d'Or.